L'empresari de Magaluf i testimoni dins el cas policia local ha ratificat el judici haver estat víctima d'agressions físiques i verbals per part de l'acusat, un treballador a sou del grup Cursac. Els fets, ha dit, varen començar el 2015 quan va denunciar irregularitats estructurals a la discoteca BSM, buc insígnia d'aquest grup empresarial a Magaluf. L'empresari va posar en coneixement dels investigadors les presumptes agressions. I en aquest moment, diu, un advocat li va oferir 140.000 euros perquè canviés el seu testimoni, una oferta que, diu, hauria sortit del número 2 de Cursac, Bartomeu Esbert. Després de fer aquestes declaracions al judici, l'empresari ha demanat protecció policial. Per part seva, l'acusat s'ha declarat innocent avui d'amenaçar aquest empresari. S'ha deslligat, a més, del grup Cursac i ha negat qualsevol vincle amb el grup d'oci nocturn. El Ministeri Fiscal ha destacat que l'acusat ha trencat l'ordre d'allunyament pel qual no podia apropar-se a Magaluf, fet pel qual va ser detengut i empresonat. Aquest és el tercer judici del cas policial local i el primer que s'endinsa dins la trama calvianera. El primer judici va seure al banc dels acusats un ciutadà romanès que va ser condemnat per amenaçar el testimoni protegit 29. El segon judici va acabar amb la condemna del nebot de Bartomeu Cursac a 15 mesos de presó.